Mireu, a Sant Martí, certament, tenim, i és el que més caracteritza els propers 4 anys, com que estem generant nova ciutat, nous teixits amb nova residència, és l'escenari on nosaltres haurem de construir molts i molts equipaments. Veureu en els propers anys com en aquest districte es van creant tots i cada un dels equipaments que necessitem per afrontar les noves necessitats que té els nostres veïns. Especialment Poblenou, anem-nos-ho posant al cap, serà un dels nous eixos culturals d'aquesta ciutat. Però és que el que us presentem és aquest planell del Poblenou, dels diferents barris que hi ha en el Poblenou. I aquí podeu veure que en diferents antigues instal·lacions industrials nosaltres anirem dotant de nou contingut cultural. L'Escocesa són i seran 2 naus d'aquelles que nosaltres diem fàbriques per la creació. Per tant, espais on els sectors culturals emplenaran nous continguts de cultura des de la innovació. Ben a prop, a Can Ricard, tindrem un projecte hangar que senzillament creixerà, que té en aquests moments una molt alta qualitat, però que a més ara creixerà. Una mica més avall, el Col·legi d'Arquitectes, a Olivertés, s'hi ubicarà el Centre també d'Arquitectura. Una mica més propers a la plaça de les Glòries hi haurà la ciutat de l'audiovisual. Per tant, un conjunt d'empreses, d'activitats culturals centrades en un dels camps més punters. Per tant, Cal Aranyó, ciutat de l'audiovisual. I aquí ben a prop hi ha Can Framis, la Fundació Vilacases. I més avall tenim Can Saladrigues. I a Can Saladrigues hi ha el Centre d'Imagineria Popular i després hi haurà el Museu d'Història, el Centre d'Interpretació. Per tant, allà serà el moment de poder llegir la important història industrial que ha tingut Barcelona. La porta d'entrada a una magnífica història. Això no és ni més ni menys que, també en el camp cultural, posar Sant Martí en el centre de la ciutat. Com centre és, i acabo aquí, la plaça de les Glòries. En aquests moments això és i serà el centre de la ciutat. I per això també he de dir que aquí posarem el centre del disseny. Sempre diem que això és la porta d'entrada a un meravellós món, que és el meravellós món del Poblenou.